L'Hospital Universitari Dr. Josep Trueta de Girona és l'hospital de referència de tota l'especialitat d'angiologia i cirurgia vascular, que penseu que la província de Girona abarca una població de pràcticament 1 milió d'habitants. Teniu en compte que tota la patologia complexa arriba aquí, a aquest hospital. Per tant, tenim molta casuística i molta patologia perquè vosaltres pugueu treballar i tenir tota la pràctica possible. Som un servei en contínua formació, sobretot en tècniques endovasculars, mitjançant l'assistència a cursos, congressos i avui dia a webinars. Per tal de realitzar aquests procediments complexos, disposem de tecnologia i maquinària d'última generació. En cirugía vascular, el residente realizará controles clínicos de patología arterial, venosa y linfática y también controles mediante laboratorio de hemodinámica no invasiva, en el cual se hará ecografías, claudicometrías, índices Doppler y de esta forma es un control integral de nuestros pacientes. Com a hospital universitari tenim facilitat per promoure i participar en estudis, així com per la realització de tesis doctorals. Girona és una ciutat assequible, sana i amb una gran oferta sociocultural. Bé, això és tot. Penseu que si escolliu Girona tindreu al vostre abast tota la tecnologia d'avantguàrdia en cirurgia endovascular, sobretot a l'aorta i també en el perifèric. Per tant, us esperem aquí.